musical d'aquest Nadal al Teatre Apolo de Barcelona. Magnífic, magnífic. Queda't a la cadira, sisplau. Farem una carambola digna del cabaret de Berlín. Atenció, perquè tenim la protagonista de cabaret, la Marta Rivera, sobre la taula, i tenim en Mudu Touré. La jugada del cabaret com va? Alors, faré un macé amb la Blanca, tocaré la groga, farà la volta a la cadira, banda, banda i banda, et passarà entre els peus i aconseguirà la carambola amb la vermella. Tranquil·la, Marta, que és un jugador de confiança. Em posa a mi el bombí. Només em faltava això. Mercè, no t'aprofites. Atenció, el macé. Vinga, petita, cal passar pel mig. Sí, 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 és el llibre de cabaret, sí, senyor! Yeah! Ens traiem el barret! Brutal! Brutal! Increïble! El cabaret al Nadal a 3.